Bona nit, Joan Albert. Bona nit a tothom. Doncs ens trobem a la seu de la colla de geganters i grallers de Calella, perquè aquesta és una entitat de Calella on també s'hi aplega molt de jovent. Estem amb l'Alícia Sarquella. Ella és la cap de colla i amb ella esbrinarem quines són les edats del jovent que s'implica en la colla de geganters. Alícia, bona nit. Hola, bona nit. Suposo que sí que hi ha jovent que s'implica en la colla de geganters i grallers de Calella, oi? Sí, a veure, hi ha jovent, el que encara ens faltarien més, no? Sobretot grallers i portadors. I la gent que tenim normalment som de 40 cap amunt, entre 30 algun que acaben de tenir fills i llavors no poden venir totes les sortides, i 20 i pico que sempre tenen altres coses enganxades i tampoc poden venir a totes les sortides. Diguéssim, per tant, que hi ha un ampli ventall d'edats i que podem considerar joves, no? Sí, joves som. El que passa és que encara ens en falten més de joves. Suposo. Sobretot de nanos que puguin portar la llopa, que puguin portar els gegantons entre 14, 15, 18, no sé, que ja estiguin forçats per portar els gegants, i sobretot gralles, que és el que ens fa més, la música, que és el que ens falta més. Suposo que molts de vosaltres teniu fills i no sé si també inculqueu una mica la cultura del món geganter i graller. Sí, els inculquem, però no sempre acaba de funcionar. Llavors estan en una edat, amb els 15, 16, que tenen més ganes d'anar amb els amics que no anar amb els gegants, i llavors els hi costa de venir. Avui estem en un programa on estem debatent precisament això, l'activitat dels joves, la implicació del jovent. Què els hi diries als joves que t'estiguin veient aquesta nit a Calella Televisió perquè s'impliquin, perquè coneguin una mica més el món dels gegants i els grallers? Home, estaria bé que vinguessin en alguna sortida, que disfrutessin en el seu moment de portar els gegants, perquè el maco d'en si és ficar-te a sota i disfrutar dintre del gegant i de la llopa. Que vinguin i que ho provin, que estic segur que els agradarà, perquè les festes són molt divertides i és una cultura nostra, no?, d'aquí, de Catalunya, i s'ha de mirar de tirar endavant, que no es quedi aquí, no?, que no es quedi amb nosaltres, sinó que els petits també pugin amb aquesta cultura, no?, que és molt sigui fa llàstima que es tingui que perdre. Parles de cultura, vosaltres de fet porteu el nom de Calella, la cultura i la tradició arreu del país. Us sentiu ben tractats per part de l'Ajuntament i de les administracions en general? Bé, en general sí, no? Perquè, per exemple, l'any passat ens van ajudar moltíssim amb la inauguració de la llopa i així, que no sempre és així, no? Necessitem una mica més de recursos econòmics, que això sí que ens faria molta falta, perquè hem de pagar, el de la llopa, que per poder sortir amb els petardos i així necessitem tenir un seguro, i aquest seguro l'hem hagut de pagar, hem de pagar també els seguros dels gegants. L'Ajuntament no ens ajuda en aquest aspecte, ens donen aquests diners per tot l'any i a vegades no hi arribem. I llavors, clar, nosaltres els geganters també posem de la nostra butxaca, no?, per poder tirar endavant tota aquesta entitat, i amb una mica més d'ajuda sí que ens aniria. Una sortida dels geganters representa una infraestructura important, no?, pel que estàs comentant, d'assegurances i a més no tenim furgoneta, o sigui, hem de llogar la furgoneta, hem de pagar les benzines de tots els cotxes, les benzines que ajudem, no? Cada geganter porta el seu cotxe o mirem en cabins a tots a dintre dels cotxes per no anar carregats, per no anar menys, però sí que hem de mirar que l'Ajuntament ens doni la facilitat de tenir una furgoneta per portar els gegants i les nostres coses, i això no ho tenim, i llavors, clar, tot això ens costa molts de diners. Ara, Alícia, has d'imaginar, i de fet segurament molts polítics de la ciutat ens estan veient, què els hi diries si tens aquesta oportunitat, estàs a les pantalles de Calella Televisió, què els hi diries d'aquest tracte que voleu que potser hauria de ser millor? Home, sí, millor sí que hauria de ser, i hauríem de donar una mica de suport, perquè si volen que realment anem pels pobles a donar la cara per ells, doncs com a mínim una mica de suport sí que ens haurien de donar. Jo no sé què més els diria, perquè no sóc gaire bona política. La veritat és que no hi entenc gaire i no m'hi poso gaire, no? Però bueno, sí que és veritat que ens haurien de donar una mica més de força.
Doncs Alicia Cerquella, que és la cap de colla de la colla de geganters i grallers de Calella, gràcies per estar avui amb nosaltres també a Calella Televisió. Moltes gràcies.